Menjar carn és bo. Menjar carn sense colorants ni conservants químics és bo i saludable. Els productes elaborats d'Arderiu, ara més saludables que mai. Arderiu, obert tots els matins de dilluns a diumenge i dijous i divendres obert fins a les 8 del vespre. No tanquem al migdia. Arderiu, productes de qualitat. Ja és temps de barbacoes. Vine i emporta't un producte d'Arderiu de regal si ens dius m'agrada Arderiu i el picalletres. Benvinguts una setmana més a Picalletres de Vallès Oriental Televisió. Una setmana més tenim a 6 valents de 2 centres educatius de secundària de la comarca que competiran per posar a prova els seus coneixements de la llengua catalana. Aprofitem per recordar-vos una vegada més que el Picalletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans. Per això, com podeu veure, comptem amb la seva imatge de plató i amb un diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans que s'emportarà al centre finalista. I dit això, passem a conèixer els participants del programa d'avui que gràcies a Endesa, l'energia que mou la llengua. Així que els coneixem a la meva dreta, de l'Institut Municipal del Treball, el grup A, són el Marçal, la Clara i la Polina. Benvinguts, nois, un aplaudiment per ells. I a la meva esquerra, de l'Escola Cervató, en aquest cas el grup B, són en Roger, en Nico i la Georgina. Benvinguts. Suposo que a aquestes alçades del programa teniu clar el funcionament. Tenim 5 proves en què haureu de lletrejar paraules, cada cop es complica més i hi ha més punts en joc, i 3 altres proves que posaran a prova, mai millor dit, el vostre coneixement de la llengua catalana. A més, teniu ja col·locats sobre la taula els comodins, important, perquè la primera vegada que ens equivoquem, si és que ens equivoquem, me'l torneu. I aquí no ha passat res, i dit això, si us sembla, comencem. Esteu preparats? Sí? Per aquí també? Sí? Doncs som-hi, comencem i ho fem amb el nivell 1. Comencem amb el nivell 1. Màxim 5 lletres, verbs en infinitius, no hi ha homòfons. Recordeu, us dic la paraula 2 vegades, la repetiu i la lletregeu. Sí? Marçal, comencem per tu. La paraula és nata. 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 N-A-T-A. Molt bé, 10 punts. Roger, fica, fica. Fica, F-I-C-A-R. Fantàstic. Clara, escàs, escàs. Escàs, E-S-C-A maximal. Incorrecte, has dit C. Recordeu que en català aquesta lletra s'anomena C. Sí, un aplaudiment per la Clara. Em quedo com ho dic, Clara. Recordeu que hem de dir també les lletres correctament en català. Nico, mania. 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 M-A-N-I-A. Molt bé, Nico. Polina, judo. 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 J-U-D-O. Fantàstic. Georgina, mèdic. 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 M-E-M-X-N-O-V-E-R-D-I-C. Fantàstic, doncs ja està, ja hem superat el primer nivell. Esteu una mica més tranquils, ja la Polina ja somriu, no, però diu que no. No? Preparats que seguim, eh? Seguim i ho fem amb el nivell 2. Nivell 2. En aquest cas, nois i noies, hi ha 20 punts en joc. Màxim de 8 lletres per paraula, verbs en infinitius, no hi ha homòfons. Un cop més, Marçal, comencem amb tu. I la paraula és mercuri. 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 M-E-R-C-U-R-I. 20 punts. Roger, ombrejar, ombrejar. Ombrejar. O-M-B-R-E-J-A-R. Molt bé. Clara, escombra, escombra. Escombra. E-S-C-O-M-B-R-A. Fantàstic. Nico, definitiu, definitiu. Definitiu. D-E-F-I-N-I-T-I-U. Molt bé. Polina, mereixer, mereixer. Mereixer. M-E-R-M-accent-I-X-E.
Incorrecte. Recordeu que en el cas de la E i la O, quan porten accent, hem d'especificar com és aquest accent. En aquest cas era obert. Polina, torna'm al comodí. Un aplaudiment per la Polina. Anaves molt bé. T'has oblidat només de dir que era un accent obert. Recordeu, tingueu en compte això, d'acord? Georgina, sicilià. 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 S-I-C-I-L-I-A amb accent. Fantàstic, doncs amb la Georgina tanquem aquest segon nivell i passem a l'embarbussament. Som-hi amb l'embarbussament, nois. En aquest cas us donaré un embarbussament a cadascun dels equips, us el mireu, decidiu qui el llegeix, no cal córrer molt, tampoc no heu d'anar molt a poc, l'important és no embarbussar-vos, d'acord? 25 punts en joc i no hi ha rebot. Comencem per vosaltres, amb el primer dels embarbussaments. Us admireu? Sempre us pregunto això, però teniu alguna estratègia en el cas de l'embarbussament? Hi ha algun expert dels tres en embarbussaments? Sí. No, sobre la marxa, no? Sí. Sí? Molt bé. Estan decidint... Qui? Qui és el valent? La Polina? Sí. Quan vulguis. Pensa proc. Ui, he començat malament. Oh, merda. Incorrecte, t'has embarbussat just al començament. Un aplaudiment per proc, la Polina. Has dit proc i hauries d'haver dit poc. Se n'ha donat de seguida. No passa res, no perdem res en aquest. En aquest joc no perdem res, tranquils. I nois, us dono el vostre. Aquí el teniu. Tranquil·la. Jo us dic que no vulgueu córrer massa. No passa res, aquí només hem deixat de sumar 25 punts. No perdem cap comodí, seguim tots endavant, d'acord? En Nico? Sí. Quan vulguis. Pols pels plats, Paula, no em plau. Molt bé, Nico. Un aplaudiment. 25 punts per vosaltres. Preparats per seguir lletrejant? Sí. Sí? Doncs ho fem amb el nivell 3. En aquest nivell ja tenim 30 punts en joc per cada paraula correctament lletrejada. Les paraules tenen un màxim de 10 lletres, en infinitiu no hi ha homòfons. I comencem amb en Marçal, un cop més. La paraula és emblemàtic. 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 E-M-B-L-A-T-I-C. M'he deixat l'accent. Incorrecte, t'has confós de vocal. Després de la L hi va una E, no una A. Ai, les E's i les A's. Un aplaudiment per Marçal. Em quedo el comodí, Marçal. Roger, encadenar, encadenar. Encadenar. E-N-C-A-D-E-N-A-R. Molt bé, un aplaudiment pel Roger. Molt bé. Clara, detestable, detestable. Detestable. D-E-T-E-S-T-A-B-L-E. Molt bé, Clara. 30 punts per vosaltres. Nico, suficients, suficients. Suficients. S-U-F-I-C-I-E-N-T-S. Molt bé. Polina, tecnologia, tecnologia. Tecnologia. T-E-C-N-O-L-G-I-A. Incorrecte, entre la L i la G hi va una O que no has dit. Un aplaudiment per la Polina. Polina, ens fem al final del programa. Moltes gràcies. Georgina, cerimoniós, cerimoniós. Cerimoniós. C-E-R-I-M-O-N-I-O amb accent tancat, S. Molt bé, 30 punts. Fantàstic. Seguim amb una persona menys, però continuem endavant, nois, perquè arriba el moment del barbarisme intrus. Seguim. Com us dèiem, ho fem amb el barbarisme intrus. 25 punts en joc i en aquesta prova entra en joc el pulsador. Quan penseu que sabeu quina de les paraules de les tres que us diré és un barbarisme, el premeu. El més ràpid contesta, si ens equivoquem, hi haurà rebot. D'acord? Les tres primeres paraules. Heu d'esperar com a mínim que digui les tres primeres. A partir d'aquí ja podeu fer. Opció A, bronzejar. Opció B, catapultar. Opció C, solapar. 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 Creus que és el barbarisme? Creus,
Crec que sí. Sí? Com ho diries en català, Georgina? Solvanta. Comprovem si solapes el barbarisme intrus. Aplaudiu, aplaudiu. 25 punts. De moment sabem que solapar és el barbarisme intrus, però suposo que teniu ganes de saber com es diu correctament en català. Ho escoltem? En català, per l'acció de superposar-se una o més coses, fem servir, per exemple, els verbs encavalcar-se, superposar-se o trepitjar-se. En prenem nota, eh? Solapar en català, malament. Tenim 25 punts més en joc, d'acord? Recordeu que heu de ser ràpids, us torno a donar tres opcions, i una d'elles és un barbarisme intrus. Opció A, migranya. Opció B, sentada. Opció C, mostatxo. Clara, Marçal. Mostatxo. Mostatxo. Penseu que és el barbarisme intrus? Sí. I com es diu en català? Bigoti. Comprovem si és el barbarisme intrus. Sí. Doncs no, mostatxo és una paraula ben correcta en català. Rebot. Mostatxo en català. Rebot, nois, migranya o sentada? Sentada. Sentada. Penseu que és el barbarisme intrus. I en català? Asseguda. Comprovem si és el barbarisme intrus. Efectivament, sentada és el barbarisme intrus, però ens falta saber com es diu en català. En català, de l'acció de seure's a terra en un edifici o en un lloc públic en senyal de protesta, en diem asseguda i no sentada. Molt bé, doncs 25 punts més que pugen al vostre marcador, nois. Us sembla si fem una petita aturada? Fem recompte de punts de la mà d'Andesa, de l'energia que mou la llengua i que patrocina Picaretres. Voleu saber com van els marcadors? Sí, escoltem-ho. D'una banda, el grup A de l'Institut Escola Municipal del Treball de Granollers ha aconseguit sumar fins ara 90 punts. I de l'altra banda, el grup B de l'Escola Cervetó, també de Granollers, n'ha aconseguit sumar fins ara 255. Nois, no hi ha res decidit per això, perquè ara cada cop tenim més punts en joc i a més recordeu que el més important és sumar el màxim de punts per entrar al final de tot al Picarrànquing. Continuem i ho fem amb el nivell 4. Quart nivell de dificultat. Aquí 40 punts en joc per cada paraula. Les paraules tenen un màxim de 12 lletres. Són verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets. La cosa es complica, però a partir d'aquest nivell podeu demanar ajuda. Recordeu que podeu demanar-me ajuda i us dono una petita definició que us dona temps a pensar una mica més, d'acord? Doncs comencem. Marçal, la primera paraula és desglaçar-ho. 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 D-E-S-G-L-A, trencada, A-R-E-U. Incorrecte, aquesta A porta un accent. Ens ha faltat l'accent, no ho havies fet fantàstic. Un aplaudiment per Marçal. Marçal, ens veiem en una estona al final del programa. Gràcies. Ai, la Clara. Clara, prepara't que torno, eh? Estigues tranquil·la. Roger. Bibliotecari, bibliotecari. Bibliotecari. B-I-B-L-I-O-T-E-C-A-R-I. Molt bé, 40 punts per vosaltres. Molt bé, Roger. Us recordo que podeu demanar ajuda, d'acord? Clara, somiatruites, somiatruites. Somiatruites. S-O-M-I-A-T-R-U-I-T-E-S. Fantàstic, Clara! 40 punts, molt bé. Nico, massilleríeu, massilleríeu. Ajuda. Condicional. Vosaltres arreglaríeu un desperfecte amb massilla, una pasta que s'endureix amb el temps. Massilleríeu. Massilleríeu. M-A-S-S-I. L-L-E-R-I. Incorrecte. La vocal que hi ha després de les dues L's no és una E, és una A. És una A, no passa res. Un aplaudiment per en Nico. Em quedo al comodí. I Clara, torno amb tu. La paraula és observatori. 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 O-B-S-E-R... B-A-T-O-R-I.
Fantàstic. Molt bé, Clara. Georgina. Vicissituds. Vicissituds. Ajuda. Sèrie d'esdeveniments pròspers i adversos. Vicissituds. Vicissituds. B, I... Incorrecte. Aquesta paraula comença amb B, però baixa. B baixa, Georgina. Un aplaudiment. Torna'm al comodí. Jo us he dit que cada cop es compliquen més, però ara passem a una altra prova en què no ens hi juguem comodins, que és la roda oculta. La roda oculta. Recordem breument com funciona aquesta prova. Hi ha 25 punts en joc. En aquest cas hi ha rebot. Us donaré 3 paraules a cadascun dels equips. Una d'elles està mal escrita. Heu de detectar quina és i dir-nos com s'escriu correctament. Comencem amb la Clara. Clara, aquí tens les teves 3 paraules. Mentre les miro, us dic que les paraules que té la Clara escrites són enmascarar, emmudir i enmig. A casa ho veieu escrit, vosaltres aquí no, i vosaltres no veureu si és que no hi ha rebot, però aneu pensant com s'escriuria correctament. No sé si a casa ja heu detectat quin és l'error ortogràfic que hi ha en alguna d'aquestes paraules. La Clara se les estudia detingudament. Hi ha alguna que et faci mal als ulls? No. Doncs hauríem d'anar pensant quina és. Estigueu atents. Us dic que són les paraules que té escrites. Són enmascarar, emmudir i enmig. Teniu clar com s'escriuen aquestes paraules, vosaltres? Sí, em diuen que sí. Som-hi, Clara, ens has de donar una resposta. No sé, emmudir. Emmudir. I com, on està l'error i com s'escriu correctament? Que la primera M és una N. Comprovem-ho. Doncs no, aquesta no és l'errada oculta, rebot. Rebot. No vol dir que no sigui, l'errada no estigui en aquesta mateixa paraula, no la descarteu d'entrada. Recordem que les paraules són enmascarar, enmudir i enmig. Sembla que ho tenen clar. Resolem? És amb dos M's. Val. Sí? La A, enmascarar. Enmascarar, i com s'escriu correctament? En comptes d'una N va una M al principi. Comprovem-ho. Efectivament, 25 punts, molt bé. Encara hi ha una altra prova. Estigues al cas, Clara, perquè si hi hagués rebot, aquestes són les 3 paraules. Les paraules que tenen escrites són cercavila, clorofila i destil·leria. Cercavila, clorofila i destil·leria. Una d'elles està mal escrita. A casa ho teniu clar? Hi ha una que fa una mica de mal als ulls només de veure-la, oi? Doncs ens han de dir quina és. La Georgina ho té clar, em sembla que ho dic jo, ho dic jo. Quan vulguis, Georgina. La cercavila. I com l'escriuries correctament? Sense la germinada amb una L. Comprovem-ho. Doncs sí, efectivament, 25 punts més pel vostre marcador. Nois, arribem ja a l'última prova. Arribem a la definitiva, al nivell 5. Nivell 5, 100 punts per a cada paraula. Com us deia, ara podeu capgirar totalment els marcadors, no hi ha res decidit. Les paraules són a partir de 13 lletres, hi ha verbs en infinitius, formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, de tot, de tot, de tot. Us recordo que podeu demanar ajuda, feu-la servir, i comencem amb la Clara. Clara, cerealicultura, cerealicultura. Ajuda. Conreu de cereals, cerealicultura. Cerealicultura, C-E-R-E-A-L-I-C-U-L-T-U-R-A. Fantàstic, Clara, 100 punts, molt bé. Roger. Desconsideració, desconsideració. Desconsideració. D-E-S-C-O-N-D-I-R-A. Eh? Incorrecte, t'has menjat una síl·laba formada per les lletres S i I. Un aplaudiment per Roger. Em quedo el comodí. Te l'has guardat fins a l'última prova. Molt bé, Roger. Clara, tornem-hi. Patentitzaríeu. Patentitzaríeu. Ajuda. Condicional. Vosaltres faríeu evident una cosa, un fet. Patentitzaríeu. Patentitzaríeu. P-A-T-A-N-T-I-T-Z-A-R-I-E-U.
Incorrecte, la vocal entre la T i la N no és una... és una E. Una A, una E. Un aplaudiment, Clara, ho has fet molt bé. Ens veiem en una estoneta. Nico. Fem silenci, nois, que això ja es complica, eh? Tocoginecòlegs. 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 T-O-C-O-G-I-N-O-M-X. Incorrecte, aquesta vocal, que hi ha després de la N, és una E. La O, amb accent, ve després. Ha saltat directament a la O. Un aplaudiment per en Nico. Vinga, Georgina, l'última, última, perquè amb tu acabem. Preparada? Radiotelefonia, radiotelefonia. Ajuda. Sistema de comunicació telefònica entre dos interlocutors mitjançant una retransmissió amb ones radioelèctriques. Radiotelefonia. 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 Apa, i amb aquesta seguretat, la Georgina guanya 100 punts. Nois, podeu tornar. I mentre tornen, si us sembla, recordem que en aquest Picalletres comptem amb l'ajuda d'empreses col·laboradores que faran possible els premis d'aquesta edició. Veiem-ho. Els premis del concurs Picalletres són gentilesa de... La Gralla, Punt Informàtic, el Teatre Auditori de Granollers, Green Indoor Park i Skating Club. Doncs ara sí, hem arribat al final. Suposo que teniu ganes de saber com han quedat els marcadors, així que comprovem com han quedat les puntuacions finals. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup A de l'Institut Escola Municipal del Treball de Granollers ha aconseguit sumar al final del programa 270 punts. I de l'altra banda, el grup B de l'Escola Cervetó de Granollers n'ha aconseguit sumar 445. Doncs aquestes són les puntuacions finals. Ara ens queda descobrir si algun dels nostres equips participants d'avui ha entrat al Pica Ranking. Després del programa d'avui, el Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Escola Cervetó de Granollers amb 420 punts. En tercera posició, el grup B, també de l'Escola Cervetó de Granollers, amb 445 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Celestí Bellera de Granollers, amb 470 punts. I en primera posició, el grup B de l'Institut El Tiler de les Franqueses del Vallès, amb 510 punts. Un aplaudiment. Haurem d'estar atents a veure com evoluciona el Pica Ranking, perquè ens queden encara alguns programes i això pot variar. Ho heu passat bé? Sí, heu passat d'una bona estona, una bona experiència. Moltes gràcies, sou uns valents. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos també, Plató, i als de casa per seguir-nos una setmana més. Recordeu que tenim en 7 dies una nova cita i ens veiem la propera setmana. A reveure. Menjar carn és bo. Menjar carn sense colorants ni conservants químics és bo i saludable. Els productes elaborats d'Arderiu, ara més saludables que mai. Arderiu, obert tots els matins de dilluns a diumenge i dijous i divendres obert fins a les 8 del vespre. No tanquem al migdia. Arderiu, productes de qualitat. Ja és temps de barbacoes. Vine i emporta't un producte d'Arderiu de regal si ens dius m'agrada Arderiu i el Picalletres. Us convidem a parar una estona passejant per les botigues Crisbel. Paulets, la teva botiga Primamà, lactància, prematur, nadó i porteig.